just breathing and staying alive. All that I feel is a fire. Benvinguts al Bike Show Santa Susanna, que inclou la quarta cita del circuit de la Continental Super Cup Massey amb un recorregut espectacular, tècnic, exigent i un dels favorits de tots els ciclistes. Varietat de trams, de duresa considerable i descensos d'un flow inigualable. Tot a la localitat de Santa Susanna, amb tots els seus serveis de primer nivell enfocats a l'esport. La primera jornada va començar amb les sortides de les curses d'àmbit més popular, com la Gravel Ride Tour i la Corratec e-Bike Day. També amb curses de promoció, amb la Super Cup Youth, nou circuit de curses infantils, on els més petits podien començar a emular els seus ídols i fer els primers passos per experimentar en aquest bonic esport, anomenat mountain bike. Els joves ciclistes farien diverses voltes a una part del circuit segons la seva categoria per finalitzar creuant l'arc de meta i rebre'n la recompensa a l'esforç. El vent bufava amb força. Les noies, resguardades als seus boxes, començaven a escalfar. Circuito largo, duro, muy revirado, en zona de pinar, aunque es cierto que en la pista dará seguramente el aire, luego ya nos resguardaremos. Y nada, disfrutar y a darlo todo para seguir con la preparación. La verdad que me ha dado buen punto de cara a Brasil, aunque es verdad que estoy con el catarro que no se mete en mi del pecho, que lo cogí allí en Brasil, pero me encuentro muy bien y nada, a disfrutarlo y a dar todo lo mejor de mí. Cada cursa tenim l'objectiu de guanyar, no? Estic contenta de poder córrer aquí a Espanya. No tenim tantes oportunitats aquest any, així que és molt agradable ser aquí amb l'equip. Sí, la meva forma és molt bona després de la Copa del Món i és només l'inici de la temporada. Així que feliç de tornar a córrer. Avui no n'estic segura. Òbviament no és una carrera de nivell Copa del Món, però espero que sigui prou bo. Hopefully I'm good enough to be in the race. De tot molt contenta, com sempre, de poder portar Noc a mallot de líder. La veritat és que mai ho havia aconseguit i era com un objectiu que em feia moltíssima il·lusió perquè porto molts anys competint a la Copa Catalana. I avui, és la veritat que el circuit sí que estarà divertit. No sé si a la nit ha plogut molt o no, però bueno, espero que estigui bastant similar a com estava ahir. I l'aire que fa, la veritat és que la pujada de pista jo crec que ens farà patir fort i ens farà pedalar dur perquè allà bufava molt. Instants previs a la sortida, últims moments abans d'anar al box de sortida. Veiem Rebecca McConnell, que ve de guanyar la primera Copa del Món al Brasil. Em trobo bé, ja veurem durant la cursa, perquè és la darrera prova d'un gran bloc, així que donaré tot el que tingui. Bueno, las sensaciones son buenas, ahora solo queda que vaya la carrera bien. Hay corredoras con bastante nivel esta vez, así que bueno, lo daremos todo. Sortida! Totes les categories femenines ja al traçat. Ràpidament McConnell pren el lideratge i es distancia molt de les seves perseguidores a l'Star Loop. Rocío del Alba i Onesti intenten seguir-la. L'australiana se sent forta i continua tibant. La riquesa de terreny que ofereix Santa Susanna fa gaudir a totes les ciclistes mentre segueixen traçant els diferents trams. McConnell continua tirant. Olivia Onesti sembla haver guanyat una posició i Del Alba intenta no perdre l'estela. Pista duríssima de pujada llarga. Les acompanyem una estona. Sembla que cada ciclista comença a trobar el seu ritme i segueixen amb la seva lluita. Núria Bosch sembla que no acaba de trobar sensacions. Atenció, la pluja fa acte de presència i comença a descarregar amb força. La cursa segueix i les ciclistes s'espremen al màxim en aquesta darrera volta, darrer ascens.
sembla que l'australiana ha aconseguit un marge suficient per emportar-se la victòria. L'aconseguirà mantenir? I sí, Rebecca McConnell s'emporta la victòria amb un avantatge sorprenent. Quina demostració de força de l'australiana, que es troba en plena forma. Per darrere, Olivia Onesti aconsegueix una meritòria segona plaça. Rocío de l'Alba creua tercera. Enhorabona a les 3 ciclistes més ràpides d'avui. La pluja dona una treva pel lliurament de premis. Per donar el mallot de la líder de la Supercup. Yes, for sure. I think anytime you can take a win. Crec que cada cop que pots guanyar és agradable. Crec que la meva cursa ha sigut bona i estic molt contenta d'haver acabat avui. La meva victòria aquí fa uns anys va ser força especial. Va ser la meva primera cursa amb èxit, després de la malaltia. És un lloc que m'agrada molt i un circuit de BTT molt bo. It's a place I really like and it's a mountain bike track and I really like it. Rebecca McConnell s'emporta la victòria amb gairebé 4 minuts de renda sobre Onesti. De l'Alba tanca el podi i Moreno dins el top 5. Rocío de l'Alba s'emporta el mallot de líder de la Supercup Masi. Bosch tanca el top 3 i Lucía Gómez baixa fins la 5a posició. Oui, très contente parce que bon, devant Estic molt contenta perquè la cap de cursa anava molt ràpid. No he tingut la millor sensació, però bé, sento que començo a estar cansada, així que també era previsible. Així que estic molt contenta, a banda del petit incident al final. À la fin, bon, ça arrive, mais bon, voilà. La verdad que sí, es la primera vez que corro aquí en Santa Susana y es un circuito muy largo para lo que estamos acostumbrados, muy revirado y duro. Al final son 300 de nivel por vuelta, así que nada, nos ha venido bien y finalmente me pongo líder, así que bueno, muy contenta. I per la tarda es va disputar una contrarrellotge, aprofitant parts del traçat de Santa Susanna en una ràpida contrarrellotge de 2,5 quilòmetres de recorregut. El segon dia de competició començava amb la sortida de les categories inferiors. Barreja de nervis i entusiasme per començar a competir en aquest nou traçat espectacular de Santa Susanna. Comença la bateria de sortides per categoria. Alguns tocs i incidents sense més conseqüències. El ritme és ferotge. Tots ells ja comencen a negociar els diferents viratges i trams del recorregut. Els júniors surten amb tot. Mentrestant, l'ambient s'anava caldejant. El sol s'imposava, provocant l'ascens notable de la temperatura a Santa Susanna. Ens apropem als boxes dels elits. Pablo Rodríguez arriba mentalitzat i amb bones sensacions. En principio el día apunta un poco mejor que ayer. Según llegué estaba cayendo una tormentaza y había un barrizal en el circuito increíble. Hoy pinta un poquito mejor. Y bueno, vamos a ver cómo responde el cuerpo después de la primera Copa del Mundo de Brasil, después del largo viaje de vuelta y la recuperación. A ver, estamos en preparación ya de cara en 2 semanas a la siguiente Copa del Mundo de Albstadt y Nove Mesto y a ver cómo reacciona el cuerpo hoy. Pues yo creo que este año es el año que más exigente ha sido el circuito. Se sube hasta arriba de todo, la zona toda del Pinar del principio, técnica en medio, raíces, el barro de ayer, la lluvia. Es un circuito muy exigente, la verdad, y yo creo que de los más físicos del panorama y de la Supercup, yo creo. Avui aquí, cursa aquí, no sé com arribo després a Brasil. Sortia a donar-ho tot, un circuit bastant dur que m'agrada i aviam com em trobo, un entreno més de qualitat de cara a les properes carreres importants i a disfrutar. Aviam, venim d'una setmana bastant dura, la setmana passada vaig córrer la Volcat, 4 dies, 4 etapes. Mirarem aviam com va avui, una mica fatigats, però bueno, es donarà tot. La veritat que no he vist quins participants hi ha, és una prova a nivell C1, o sigui que hi haurà nivell assegurat, però mirem de donar-ho tot. Arriba l'hora de la veritat, tots al box de sortida. Sí, avui tenim un circuit increïble, com cada any aquí a Santa Susana, un dels meus preferits, probablement un dels més durs, amb molta pujada, molt tècnica, amb molt de flow, i avui l'objectiu una miqueta és aguantar, no? Aviam intentar quedar el més davant possible, hi ha molt nivell, estem corrent contra els millors del món i intentar agafar el màxim punt UCI de cara al rànquing mundial i disfrutar, com sempre, cada semana disfrutar del mountain bike que les agrada. Sí, este circuito es totalmente distinto, creo que es uno de los más duros en los que
estado y va a haber que controlarse un poco de salida. Después la clave va a ser mantener un buen ritmo durante toda la carrera hasta el final. Instants previs, expectació, tensió i sortida. Tots surten com un llamp, sortida neta, sense caigudes. Al primer quilòmetre la velocitat ja és altíssima. Tots roden junts, es temptegen i intenten començar-se a desmarcar. Sembla que el francès del Massi pren la iniciativa a l'Star Loop. Aconseguirà mantenir el ritme fins al final? Per darrere, a pocs metres, segueixen la resta de ciclistes capdavanters, mentre tots creuen per la zona tècnica d'assistència. La resta de bikers continua traçant. La dura pista de pujada comença a posar tothom al seu lloc. Les vistes des d'aquí són espectaculars. Pocs circuits aconsegueixen tenir aquest contrast entre mar i muntanya. Ens dirigim al descens, llarg, tècnic, però divertidíssim. Les velocitats són de vertigen. Salts, bassals, arrels, rock gardens, varietat absoluta. Les voltes van passant i Cullell decideix atacar. Se'l veu amb un punt més de força. Cullell roda en plena escapada. Julien Trairou i Lucas Grieco intenten seguir-lo, però Cullell ja es troba traçant en solitari. Última volta per a tots. La calor comença a ser sufocant. Tots comencen a gastar els darrers cartutxos. Ningú vol deixar-se res. El cronòmetre continua avançant, però no per gaire temps. I sí, Cullell es proclama guanyador de la Continental Super Cup Massi de Santa Susanna. Ho celebra creuant la línia. El seu equip ho celebra amb ell. Atenció que per darrere la parella francesa ho dona tot en un sprint final. I Julien es fa amb la segona plaça. Grieco tercer. Pablo Rodríguez tanca el top 5. La calor provoca algun ensurt sense més conseqüències. Tots arriben buits. Jofre Cullell rebaixa l'hora i mitja i repeteix victòria, proclamant-se vencedor d'aquesta Continental Super Cup Massi. Roger Ferrer Pucci tanca el top 10. Cullell es desmarca considerablement a la general, a falta de 3 curses per finalitzar el campionat. Lucas Grieco entra en el top 5. Les properes proves prometen emocions fortes. Aplaudiments per als ciclistes més ràpids de Santa Susanna. La sortida se m'ha fet bastant dura i Grieco ha destacat molt fort el primer start ràpid i s'han anat uns metres. I després jo i el meu company d'equip francès, Barber, hem anat a darrere intentant retallar fins que l'hem enganxat. I en la segona volta m'he trobat fort i amb bones sensacions i he decidit posar el meu ritme i aconseguir marxar en solitari. I després he agafat una renta bastant bona per arribar a final de carrera bé i aconseguir la victòria. Per l'equip, bones sensacions en tots els corredors i ara intentar mantenir de cara a la pròxima Copa del Món. Sí, ahir vam tenir un dia així una mica mogudet amb la pluja i el vent que ens va fer. I de tota manera és un esdeveniment dels més importants que tenim a dintre la població, un esdeveniment que ha pogut gaudir tots els esportistes de bicicleta i de diferents categories i ja t'ho dic, és un dels esdeveniments més importants dintre del programa anual d'esports de l'Ajuntament de Santa Susanna. Estem molt contents, felicitar l'organització que com cada any ha sigut excel·lent i gaudir d'un dia que avui ha sigut ja meravellós, amb aquest sol. Esperem que la gent s'ho hagi passat molt bé, que hagin tingut una bona cursa. El circuit és bastant fort per lo que ens han fet arribar i esperem que es pugui repetir un any darrere l'altre i que tingui la mateixa acceptació i que augmentem la participació cada any. Bé, una nova edició del Bike Show Santa Susanna, unes proves pensades per fer ciclisme per tothom, des de l'alta competició fins a les proves de promoció i més populars. I bé, hem viscut un cap de setmana molt intens, un dissabte més complicat per la meteorologia, però on hem pogut veure les proves de gravel, de bici elèctrica, també de la Super Cup Youth, que són les curses pels més joves, i les proves en les categories femenines. I aquest diumenge hem pogut viure el que ha sigut la Super Cup Massi, una prova d'altíssima competició puntuable pel rànquing mundial
i bé, doncs, aquests gairebé 1.000 participants que han pogut viure d'aquest cap de setmana aquí a Santa Susanna. I fins aquí el Bike Show Santa Susanna, que ha mostrat una vegada més els seus encants en un paratge ple d'activitats del món del ciclisme de muntanya. Us esperem a tots a la propera cita de la Continental Super Cup Massi. En aquesta ocasió serà a Cala Ratjada, Mallorca. Adéu-siau i fins aviat!